millor. Quan què? Això no puja més. M'he desfet les mans. I ja veuen. A veure, vaig anar una altra vegada i els que m'entren uns quants. Ni hablar. Y si no quiero volver a subir, antes poco que nada. No. No. Si m'ho permeten, o sigui, bueno, volia dir una cosa. Bé, potser és una tonteria, però que fa quasi una hora que dura tot això. I el públic no ha marxat. A què et refereixes? Això, nosaltres aquí, al lloc dels protagonistes, sense obra ni res, fent coses rares i dient no sé què, el cas és que molta xitxa no li estem donant la cosa, Ja veieu, el públic no ha marxat. I això què té de part? Sí, Vicente, vamos a parar. No sé, però dic jo, tan preocupar-nos per dir alguna cosa que potser ja estem fent sense donar-nos-la. Per què tindríem que aguantar aquests aquí? Sí, no? No. Una mica de raó no li falta. Crec que estan gairebé tots. I com no, si hem tancat el teatre. Pero parecen bastante interesados. No et creguis. Allá, y un home que veu.